Celebrarem a Sant Hipòlit la primera Fira Dones Artesanes de la comarca d'Osona i d'arreu del territori. Una fira que neix per afavorir l'emprenedoria i l'ocupació de les dones, com també per potenciar l'artesania i donar un cop de mà a totes les artesanes d'arreu del territori. L'anunci d'aquesta edició de la fira va tenir una resposta immediata per part de les artesanes. Comptem avui amb un total de 55 dones, porten molta varietat de productes, ja sigui ceràmica, articles per nadons, tèxtils. La veritat és que la valoració que des de l'Ajuntament fem de la fira és que està sent tot un èxit. De moment, per l'hora que és, ja ha passat moltíssima gent, molts veïns i veïnes de Sant Hipòlit i també de la resta de la comarca, gent que ve de diferents pobles a visitar aquesta primera fira. I jo crec que això ja ens permet dir que aquest any ha estat l'embrió i que aquesta fira tindrà continuïtat, per tant que l'any que ve podrem tornar-ne a gaudir. Faig un reconeixement a totes aquestes dones artesanes que han vingut avui aquí a Sant Hipòlit a participar amb nosaltres i a donar vida en aquest projecte, un projecte que neix a Sant Hipòlit i que ha vingut per quedar-se.